Agricultor. En AgroSaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados: plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas, tenemos todo tipo de herramientas para el campo, también tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva, AgroSafor, Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Estem ací en l'hotel en Espai RH Bairen de la platja de Gandia. Això vol dir que és el temps de magazine. Avui tenim dos assumptes que compartirem amb tots vostès. Anem a, a començar perquè l'actualitat així humana, eh, parlant de, de falles, ja sabem, després de demà eh, tenim dissabte aquesta cita amb el tret d'eixida oficial per excel·lència de les falles de Gandia del 2023. El pregó i la crida. per este orden en dos escenarios diferentes... ...dos escenarios donde estarán las cámaras de telesafor ...porque a partir de las seis y media, en directo podrán vivir esos momentos... ...ahí estará el nuestro compañero José Vicens pregoner de año pasado... ...que samuel volver que suposa el que vivirá Carmen Berzosa... ...compaña periodista como pregonera de, de guay ...pero es que después está la, la crida... i les protagonistes són, evidentment, les falleres majors de Gandia, que ens acompanyen perquè volem veure com està el cos no? en aquests moments eh, previs. Eh, Marta Millé, fallera major de Gandia. Marta, molt bona vesprada. Bona vesprada. Nerviosa o no? Per a res. Per ara no, però de segur que aquest dia estaré morteta. Com un flan, sí. estaràs. Bé, bueno, i jo no sé com estarà, Eh, com està ara, anem a preguntar li i com estarà, com imagina que estarà aquest dia la fallera major infantil de Gandia del 2023, de 2023 Maria de Safelis. Maria, molt bona vesprada. Bona vesprada. Nerviosa ara? No, ara no. no. I quan arribi dissabte, allà a la balconada de l'Ajuntament? Sí, segurament. Sí que està, però contraràs els nervis. Mm, sí. Sí, algún, ha, ha sí. un... pero sí, sí. deben seguro que sí. Estarás muy bien arropada, como este guara, porque no ha más soles. Siempre esté acompañada, siempre bien acompañas, la Federación de Falles. En esta ocasión representas, pero Elena Moncho. Lena, muy buena vez Buena vez Bueno, anem de ser faller a... sí, y pasar por el casal, porque evidentemente, no cómo acompañe José Vicente, arranca el programa al casal, ya está en marcha, eh, para hablar de, de los falles. Eh, ya, está, ya está ahí, después de Ma, pregó y crida. a les 6 crec que Selena quan, quan comença tot, no? a les 6 de la vesprada. Sí, a les 6 de la, de la vesprada es començarem a eixir de diferents punts de Gandia i ah. anem a replegar a cada, cada itinerari, fa replegar unes falles, hasta mm. Uh -huh. concentrar-nos a tots en la torrassa on es farà el pregó, ah. a les 6 de la vesprada. A les 6 de la vesprada el pregó. Eh, ara, després, perquè l'idea és que estiguera també així amb nosaltres, eh, la pregonera d'enguany, de, Guany, Carmen Berzosa, no ha pogut, per això hem anat a buscar-la, he gravat una entrevista amb ella, després eh, ho, ho, veurem. Eh, a les 7 se pregó, que anem a aprofundir en Carmen, la crida a les, a les 8. Eh, el discurs que feu des de la balconada, eh, en aquest cas, tu te l'has escrit tu mateixa. Correcte. No, Marta? Sí. Eh, està ja, suposa que ja estarà, acabat. Sí, sí, redactat està redactat. El que no està és <ríe> memoritzat, <ríe> memoritzat, del tot. Perquè és important, sé que teniu ajuda allí, no? però clar, heu de tindre aquest talent de, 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 de dir, eh, ho tinc tot en el cap, eh, tu trobes que costarà o confies en tu mateixa? Esperi que estiga, <laughs> esperi no que estiga, me un altre. no me queda una altra, correcte. Pots dir-nos alguna, alguna idea de, de què diràs en aquest discurs? M'imagino que un poquet més o menys el que ha dit cada fallera major en el seu any no? de crida. Ah. m'imagine M'imagino que no me'n vaig molt del tema, igual que ningú altre se n'ha anat molt tampoc. Ah. Segur que el... tindrà alguna novetat i ens donarà alguna sorpresa. Sí, no, no cante... cal, cal guardar-ho, no? Claro. no cal, en directe ho podem veure en Teresa Ford. Eh, el va costar molt? Eh, o, eh, com va ser, jo no sé si és clavar-me massa en la intimitat, eh, com, com, va ser el, el, el redactar el, el discurs? Eh, com els altres discursos, com els discursos pues, de la demanar, per exemple, ah. o, o del nomenament. Mm. Eh, sí que és de veres que Telmo em va ajudar un poquet al principi, eh, però la resta... Ah, i fluye. És, fluye. I, i s'intenta fluir, s'intenta <laughs> fluir. Eh, o sigui, veiem que tu, eh, Marta, eh, fas els teus propis eh, textos de presentacions. En el teu cas, eh, Maria, el text el tens ja preparat? Sí. Bueno, hi ton tio Alberto, sí. que també és faller de cap a peus, eh, crec que T'ha tirat una maneta ahir? Sí, me la, me el, el, discurs me l'ha fet ell. Eh, eh, clar, és normal, no?, que, que el tio tinga ganes, il·lusió de fer el discurs de la... Perquè donen Vale, opcions, ¿no? A l'hora sí. de preparar els textos. Sí, ni ha, perso ha persones que mos demanen que les fem, ni les altres persones, pues com per exemple, el cas de de Maria, que Alberto és una persona que li feia moltíssima il·lusió sí. fer-li els discursos a Maria i ha segut la persona que li ha fet tant el discurs de la crida com també el de la seva demanda, ah Eh, mm -hmm. el test memorisat ja o com o ahí está. Sí. Sí. A lo mejor fue repasar un poc més, però pero yo creo que sí. Mm. Eh, clar, el vostre escenari serà el balcó, no? la balconada de l'Ajuntament, en el despatx d'alcaldia. De, de eh, allí el despatx està a tope de gent, donant-vos aquest -e suport, però si dins del despatx hi ha gent, en la plaça major encara està a rebentar, està de gom a gom. Eh, alguna vegada heu estat, eh, sabeu com es posa aquesta plaça en el moment de la crida, alguna vegada heu estat en, davant de tanta gent? Jo no crec que tanta, sí que he donat pel meu treball, sí que he donat diverses conferències, diverses xerrades, però imagine que tan gran nombre de gent, igual no, però sí que jo sí que he parlat en públic altres ah, vegades. Tens un poc d'experiència en aquest sentit. Mm, no sé si experiència, però no, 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 no ens suposa un problema, però la veritat que m'imagine que tantes persones com el dia de la crida, jo no ah, parla davant no de tant, no, no crec. Eh, I en el teu cas, Maria, alguna vegada has estat davant de tanta gent? No, jo crec que no, perquè en la demanada n'hi havia molta gent, però no, no tanta. No tanta. bueno, jo no és per posar-vos més nerviosos, no. però a més de la gent que estarà allà <laughs> a la plaça Major, ahir hi haurà molta gent a les seues cases que estarà seguint-vos. Eh, i esperat aquest moment. Eh, clar, eh, eh jo crec, Elena, que Helena, que ahir és es complicat. Esteu, la federació, allà sí. en el despatx d'alcaldia, sí. recolzant-les, eh, ajudant-les de tot el que puguen, mm. però... Eh, és un moment... Eh... És un moment que impressiona molt, sobretot sí. quan s'obre el balcó i veus a tota la gent que està avall, però al mateix temps eh, el sentir del calor que estan donant i el suport que estan donant tots els fallers és molt important i totes les falleres majors, totes, absolutament totes, diuen que és un dels dies més bonics i més importants dins de tot aquest any. El dia uh -huh. de la crida el recorden totes com un dia impressionant. Impressiona molt a totes quan s'obre el balcó i tenen que eixir al balcó i veuen a tota la, la, plaça. És algo que imposa, però sí. realment eh, després, és, eh, per molt nervioses que estiguen, sempre ho fan perfecte. Bueno, tu ho has comprovat en les teves càrcels de casa, sí. també, no? Jo no sé si estava més nerviosa ella o jo, aquest dia. <laughs> així és. Em, eh, jo no sé, el, ara aneu a viure la, la, el pregó i la crida d'una manera completament diferent, perquè com a falleres que sou, jo suposo eh, que altres anys heu estat ahí, no? Tu, tu recordes, Maria, de, de sempre has estat ahí en el pregó i la crida com a fallera? Jo, jo jo no tinc molt mm. bona memòria i jo me'n recordo des de que va ser reina de falla que va ser fa... Do, bueno, en 2020. Sí. Tres. Fa tres anys. I, i d'ahir me'n recorde, però jo crec que de, de més xicoteta sí que ha anat. O sea, sí, que, sí que estava aquí. Ahí estaves. Eh, clar, no té res sabore. I sempre sigut en, en, la, en la Torrejó, Torreó, ara es diem Torrassa del, del Pi. Tu coneixes aquest escenari, no? Com sempre, l'habitual del, del pregó. Sí, però a mi el pregó sempre s'ha fet en la terrassa. Ah, perquè ja fa molts anys, eh, ja fa no sé si arriba a 10, però estem entre 7, 8, sí. 9 anys que té aquest escenari habitual que abans es feia sí. tot en la També en va néure en uns anys que es va canviar i es ah. va fer en diferents punts de Gandia, que un dels anys es va fer en venir pescar ah. i aquests dies que ha fet tant de fred, jo pensava senyor, serà com aquell any que feia tantíssim fred, que va ser un fred que era insoportable, que les falles sí. van aguantar allí però com unes jabates i bueno, va superbé. Ah. Però ha sigut molts pocs anys els que han canviat el, de lloc. Després sí. sempre s'ha fet o en la plaça de l'Ajuntament i després ja, després ja en, la, en la Torrassa. Ah. Van ser pocs anys, no, sé, no recorde bé si van ser dos anys o, o tres que es va canviar d'ubicació, però després sempre s'ha fet als mateixos llocs. I Marta, tu recordes, eh, també, no? com a fallera, eh, acudies al prego i la, i la crida? Sí, clar, sempre. en companyia de tots els teus com a fallers, falleres... En la meva falla, l'escola Pia, sempre... Ah. El que passa és que pense que fa molts anys sols podien eixir reines, pot ser? sempre han eixit les falleres que han vingut, el que passa és es que moltes vegades sempre han eixit les oficials, eixen les oficials, sí. si no, potser no eixen i no està convoyar con la falla, però sempre ha eixit les que han vingut. Sí que és veritat que en les xicotetes normalment sols es visten les oficials perquè després com tots sabeu es fa el ball de gala sí. i els xiquets no, no poden vindre. Per tant, normalment, aquests dies Vaja, sempre eixen sí. les, les xiquetes les oficials. Sí que n'hi ha falles que es visten més gent, eh? però està obert completament, està totalment obert des de sempre. Jo, mm. la veritat, que de menuda no, no ho recorde Aha. de menudeta. Eh, vosaltres sou de... de, de clar, evidentment, guany com a falleres majors les màximes representants del, del món de les falles de Gandia. És un un any especial en quant a poder participar eh, en la vostra comissió, en totes les activitats que es fan, ara heu d'exercir, com això que sou, com a fallers majors, perquè en guany tindran aquestes limitacions, no? tindran que complir com a fallers majors en totes i cadascuna de les activitats. Claro, en guany, en són les fallers majors i són les fallers <laughs> majors de tota Gandia i de totes les falles. Així és. tu tens la teua falla, però hi aniran, segur que aniran algun dia a la seva falla, segur. Sí, però... un moment per escapar-se. Sí, però en guany és... Especial. Especial. és diferent. És Clar, diferent. de normal, fora d'aquest regnat que esteu eh, vivint com a falles majors, so, eh, per exemple, tu, Marta, tu eres de les que... Bueno, el van a morir a la cabalcada de Reis, que allà estaves participant en un dels grups. Eh, sempre has sigut de les d'estar ahí, de, també quan en, en l'edat que pertocava, el festival musical infantil, eres de les que t'apuntaves a tot? Jo sóc de les que m'apuntava a tot, també és de veres que vaig tindre uns anys on vivia a l'estranger i no és que no venia ni a falles, perquè no, right. no era festiu en on jo vivia i simplement m'era impossible vindre. Ah. Però sempre que he estat ací he participat en tot. Has estat ahí. Sí. Eh, bueno, i en el, eh, tu en el Festival Musical Infantil, tu no has pogut en que aquí sigues fallera major. No, no m'han deixat. No. Superaves el límit, però tu estaves en la teva acord d'honor, no? Eh, moment especial. Sí. També eres de les d'abans de, de, ser fallera major infantil, tu també estaves participant en... Sí. T'apuntaves a tot? Jo m'apuntava a tot, a la cabalgata, al festival, a tot. Bueno, I la vostra comissió comporta els preparatius de la cavalcada de disfresses perquè està allà al caure, no? A partir d'ara... El dia de 9 de, ara... de, de febrer és la cavalgata. El dia de 9 de febrer, evidentment, doncs pues allà està. Eh, com, com us coneixereu com està no? la vostra... La vostra falla... Sí, jo el sé de la cavalcada de la meva falla, <laughs> molt bé nosaltres a vore com vos sorprenem en guany, també. <laughs> de, de què va la disfressa? Eh, va sobre celebracions, com estem d'aniversari, de 40 ah, aniversari, ah, pues sí, va sí, sobre sí. les celebracions i les festes i... Hasta aquí. Hasta aquí hasta hemos llegado. Aquí hemos llegado. Eh, com va la teva comissió? Jo no, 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 o sea, no he estat allí ningún dia, per lo que no sé més o menys com va, però ah. sé de què tracta, però no sé si puc dir. Ah. sinó Que... Bueno, perfecte. I sobre la presa. Eh, bueno, eh, anem a... bueno, abans de despedir-vos, vull que es quedeu per a veure l'entrevista, eh, ja vos despediré, però veiem primer l'entrevista perquè l'idea que queda així, sí, Carmen Merzosa, com a pregonera d'este 2023 en les falles de Gana, no ha pogut, però no s'ha escapat, perquè volíem compartir amb ella l'il·lusió que suposa. I anem a veure la gravació que he fet, això us contava. Bueno, estem ací molt ben acompanyats, la pregonera de les falles de Gandia del 2023, Carmen Berzosa. Carmen, què tal? Molt bé. I tu? Com va? Jo suposo que més tranquil que tu, perquè m'han dit que, eh, bueno, nosaltres també hem tingut eh, el company José Vicenç l'any passat pregoner. Mos ha dit que els nervis, això no t'ho lleva ningú. Tu com ho portes? No, no, no t'ho lleva ningú, però també t'he de dir que si no tinguera nervis, potser pues em me preocuparia més. Sí, sí, estic... Bueno, però nervis ja contents. Una cosa, eh, com va ser el moment? Eh, va ser una telefonada? Eh, com va ser el moment de dir-te, Carmen, el volem com a pregonera? No, va vindre Telmo. La veritat és que jo em pensava que venia per alguna qüestió professional, alguna entrevista, alguna cosa, i, i no em va dir, no, no tinc que parlar en tu. I, i m'ho va dir. és es que vull dir-te que eres la pregonera d'enguany. Ah, no, no si vols ser, sinó que eres la pregonera. No, ja directament, eres la pregonera. <laughs> és això de, no, no, m'ho tindré que pensar. Diu, no, no, Tu pensa't si vols escriure't el pregó tu o que t'ho fas uh -huh. algú, però pregonera eres. Uh -huh. I a partir d'ahir, doncs, pues, el lío. Clar, tu eres fallera de, no sé, des de, des de naixement? De tota, la, de tota la vida, de tota la vida. De sí. Sant Josep Raval, una de, sí. de les comissions fortes. De, una de les fundacionals uh -huh. de Sant Josep Raval de tota la vida. I sí. com va ser la teua, la teua arribada al món de les, de les falles? Per familiar, per...? Pues la verdad es que, bueno, mis pares no son de Gandía, en que viven así a Gandía prácticamente toda la vida, y, y claro, cuando vienen, pues van a hacer amistad en una serie de parejas, y bueno, pues Montió Emilio, Matías, Ángeles, eran fallers de toda la vida, de la falla del rabal, y tenían además, tienen una, una filla que es de la mateixa d'aquello que jo, que anàvem a classe juntes, i Angela era fallera, i doncs pues, jo també. Així n'és que als tres anys em van vestir de fallera, i des d'aquest moment... Sense... Sempre en la mateixa comissió. Sempre en la mateixa. És, és, habitual que per amistats o que siga hi hagi algun canvi, tant en falles com en Semana Santa, que tu també estàs en la Semana Santa. Sol ser habitual, però bueno, la veritat és que no sé. Nosaltres, la falla del Raval, ja sé que ho diuen totes i segurament serà de veres. Jo conec la meua. Som una família. I clar, de la família pues, a voltes t'enfades, sí, però no renegues. I llavors, doncs, pues, ahí estem. El dia que no llega la sang al riu. Està bo, també, de, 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 un poc diferents opinions. Sí, bueno, Demà. això és lo que el que ell fa una miqueta de sal els divendres sí. quan es reunió. Però sí, així és que sempre, sempre en el Raval i bé, i ahí estem, i no pensem menjar-nos. Bueno, eh, Carmen, has dit que, eh, f, f Telmo el va dir, el president de la Federació de Falla, el va dir, mica dit que eres la pregonera. Bueno, tu te ho esperaves, eh, o, perquè clar, eh, personatge, personatge no, persona pública, eh, periodista, eh, fallera... Tampoc era tan estrany que podia arribar algun dia. Mira, eh, jo no m'ho esperava, sincerament. No sé si aquestes deixes coses que algú s'espera alguna vegada. Uh -huh. Jo, eh, no, a més, ja en el 2007 vaig ser pregonera d'Oliva i jo amb allò havia plegat ja a lo més. Era jo de, bueno, he estat en la falla, he tingut diversos càrrecs, he estat en la Federació de Falles, he, he estat en, la, en, en, Oliva, eh, pregonera d'Oliva, vull dir, era jo de, he sigut mantenidora. Mm, no, no, no ho havia pensat mai, no m'ho havia plantejat. Llavors, clar, em ve la sorpresa, la doble sorpresa d'allò de, de pregonera i, bueno, y de fer-te el, el, el pregó i, bueno, text... y la veritat és que contenta. De fer-te el text tu mateixa, eh, clar, es, el donen l'opció, no és que lo normal és que es una altra persona per a, per a que siga l'encarregada de redactar el text. El donen l'opció o ho demanes tu? Eh, bueno, en el meu cas em va donar eh. l'opció no sé com funciona habitualment, m'imagino que en cada moment i a cada persona sí. serà una cosa diferent. A mi em va donar eh, l'opció de, de si vols busquem algú que t'escriga el pregó, si vols te ho fas tu. I m'ho vaig pensar, eh? <laughs> Perquè llegir el pregó ja és un repte, però escriure-lo... I al final vaig dir, mira, jo crec que estaré més còmoda si dic el que jo vull dir. Així uh -huh. és que... les teues paraules, el teu ja acabat? Sí, sí, claro. Sí, des de ja fa temps o, o la fa quatre dies? Eh, acabat, acabat, de fa no res. No, el tinc que acabar des de fa temps, però és això de ara el, ara el borre, ara el torna a escriure, ara li lleve, ara li canvia. I al final ja farà tres o quatre dies, vaig dir, s'ha acabat. Sí. El que n'hi ha, jua. Sí, no sempre vas canviant. Alguna pista de per a on anirà? Quines, què, és el que vols transmetre? eh, perquè no vaig a dir-te que facis un assaig i el, i, i el digues directament, perquè això és sorpresa, però per a on anirà? És un pregó faller. <laughs> no podem dir res més. Perfecte. Doncs, pues, eh, Carmen... Eh, de tota manera és fàcil, Dani. Sí. Mira, el dissabte, que està al Girar el Cantó, a sí. partir de les de la vesprada, vaig a cantar-lo des de la Torrassa del Pia. Així que... Ah, bueno, cantarlo es una expresión, no será literal. Sí, no, no, no Lo que nos faltaba, no. En fer el Prego ya entendimos lo de cantar ya. Ya, ya soy arribana. Sí. Una cosa, eh, traje. Fallera. Pueden a alguna pista color. Eh, no sé, de, de, de qué color anidas? ¿Quién es el color predominante? Del traje. El color. Mira. hay que preguntar. Tú pregunta, yo voy a decirte. Eh, porte. un corpiño uh -huh. clàssic, clàssic, clàssic de vellut negre. El corpiño clàssic, eh, els indumentaristes diuen que són de les peces claus i, i que no és que quede de lo millor que queda a tot el món, sinó que dona una altra, una altra imatge, una, una cosa, no sé, eh, diferent. Per a gustos colors. Jo crec que en indumentària, jo no sé si el meu està fet conforme als cànons, supose que sí, Eh, perquè a més hem fet els ajustos eh, eh, conforme ens venia millor, però sempre m'ha agradat el corpinyo negre de vellut uh -huh. i, i serà això. La falda, bueno, doncs pues espera't una miqueta i ho ah, veuràs. Sí. Esperem ah, el dissabte. És, el el traje és pues, un traje clàssic de fallera. Uh -huh. de manega llarga i ja està. Escolta, una curiositat, eh, serà la primera vegada que puges a la Torrassa? La primera, sí. Això no poden dir tots. No, no. Bueno, els escolapis ha de sí, però, però no. Ara no, ara no, no és molt habitual. Bueno, i, i, i suposa que també t'hauran dit tranquil·la, que l'accés no és d'allò més, més, habitual, no és molt còmode, eh, però ja t'ha dit tranquil·la que t'ajudarem a pujar perquè eh, no, té el seu no, perill. No, no, no m'han dit res. De fet, José Vicent em va dir tranquil·la, que jo ja te ho explicaré, ah. però encara no han quedat. Uh -huh. Així és que, però bueno, bé. Mm, ganes Anirem de... en i ja està. Escolta, Así, tampoc serà una cosa... En tan una que... Tan... llinterna, llum que no falte. I un gallatet. Es... Ganes de que arribi el moment, Carmen. Sí, sí. La veritat és que sí, tinc ganes de que arribi el moment, tinc ganes ja d'estar de, dalt de la, sí. de la torre. Mira, no, no m'ha no parat tant el fet d'estar dalt de la torre del Pi i de cantar o de pregonar allí el pregó faller com el passeillo. Eixe em fa més vergonya. Sí? Sí. El, el lluir-te... No estic acostumada. <laughs> no estic acostumada. Estàs més acostumada que els protagonistes siguin altres, no? Com a periodista. Clar, clar. Estàs més acostumada que siguin altres els protagonistes. És de veres que jo sóc fallera i em de fallera. Ah. pues sempre la professora de Sant Josep, això per a mi és... I ah. la i ofrena a la Verge dels Desemparats, a la Mare de Déu, també però no sé, enguany com que m'havia fet jo més l'ànim d'estar de, pues, mirant a la meva neboda, que és reineta de la falla, a la meva filla, que és reineta de l'art, i clar, ara de repent el focus gira i... Tu, passes dalt. Mm, això em fa una miqueta més de... Però bueno, bueno. Eh, tot és compartit. Els companys, companyes de la comissió, supose que mm, encantats de la vida, amb la pregonera en la seva falla. Estan, bueno, des que es va fer públic, tots els divendres Bruno té que dir en el casal. A mi això m'agarra molta vergonya, però també bueno, és un orgull i, i estan molt contents. Espero que després el diumenge continuen estant contents. Sí, sí, és ben, ben segur que sí, diran, missió complida, hem superat les expectatives. Bueno, Carmen, moltíssimes gràcies, un plaer eh, de companya a companya, d'amiga a amiga, un plaer de, de, que s'hagis donat aquest temps així eh, i, i t'has clavat enmig de la conversa que tenim amb les falleres majors i ja amb Elena Moncho, representació de la federació, perquè no podies faltar en aquest magasin dedicat a ese pregó i crida perquè tenim així a la pregonera fallera de cap a peus. Un plaer. I es veiem allí. En la Torraça, que ara diuen Torraça. Ara li diuen Torraça. Sí, Torreó, torreó torrejó, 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 però ara els fallers diuen Torraça. Jo sempre li dic Torrejó del Pi, no. però bueno, si ara és Torraça, Torraça. De tota manera, eh, sé que estàs molt ben acompanyat, en Marta i en Maria, magnífiques falleres majors, sí. i són les autèntiques protagonistes del dissabte. Perquè és de veres que fem el pregó, però a ningú no se li pot escapar que el dissabte tot el món el que vol és escoltar. la crida gracias. de Marta y María. no es que allí en su salen de la torraza a la balconada de sí, del Ayuntamiento de Gandía. Muchas gracias Carmen, enhorabuena. A vosotros gracias. Seguimos. Es, es ¿Espera Carmen Berzosa... la pregonera de las falles de Gandía, en esa torraza, torrejudo del Pico, muy guendiro allí para hacer ese prego y después la crida. Bueno, pues ahí estaba, ...les, les un poco el testimonio, ¿no? De, de Carmen Berzosa... para completar esta primera parte del programa especial. falles de Gandia, perquè ja estem ahí amb el pregó i la crida. Per cert, eh, mirant un poquet a Carmen Bertosa, paràvem esos escenaris del pregó, eh, que són esos tres escenaris, a sí. banda dels habituals per tradició, que comentaves que era... Escoles Pies, Benípes pescar i el Raval. Així n'és. Pues tot això ja forma part de la història de, de Gandia. Doncs bé, no posem ja el punt final. Per cert, eh, després de març en aquesta crida que arrenca a les 20 hores, a les 8 de la balconada de l'Ajuntament, estreneu eh, sí, traje, no? Eh, no podem dir res no. del traje. No. Ah, val. No, bueno, no sé, <laughs> ja si tu vols va, dir... Ja sí, anava. Ja Però bé, bueno, eh, ganes de que vos veguen jo... i que vos escolten. Veritat, en la, en la Sense crida. Sí. Perfecte, doncs pues, moltíssimes gràcies, Marta Millet, Maria de Sant Fèlix, per, per acompanyar-nos, fallera major de Gandia, fallera major infantil. Eh, encara queda molta, molta falla per, per davant per a, per a viure i així estarem nosaltres, nosaltres per a contar-ho. De moment anem a veure en directe, podem en directe, veure-vos i escoltar-vos en telesafor a les 8, però a les 6 i mitja arrenquem aquest directe eh, en directe, en Telesafor i per streaming, en telesafor.com. Estiguin on estiguin, perquè sabem que és molta la gent que està fora, junt d'ací, que no arriba la senyal de tele i es veuen a través per streaming. Helena, moltíssimes gràcies. Gràcies Bona per la tasca que feu, per això les falles de Gandia estan on estan. I a disfrutar del que tenim per davant. Sí, si ara, ara, ara toca això, a disfrutar, a disfrutar d'aquests dies que ve. Així, moltes gràcies. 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 Posem nosaltres el punt de seguir, ja hem vist. No s'ho perden. A partir de les 6.30 mitja, després de mà en directe, en Telesafor, per streaming, en la web telesafor.com, el pregó i la crida. Tot el detall, en la millor de, les, de la qualitat d'imatges, perquè ja saben, emitim en HD, en HD, l'única televisió de la comarca que emitís en aquesta qualitat d'imatge. Posem el punt i seguit i parlem ara d'una aposta per un planeta més sostenible. Abordem ja esta segona qüestió del programa de d'avui eh, per a parlar eh, de la implicació del compromís per un planeta més sostenible. En la plaça Tirant, eh, este pròxim cap de setmana, eh, tindrà lloc eh, una cita, una cita amb diverses eh, entitats eh, de, per a eh, demostrar aquest compromís de la ciutadania que tenim amb el nostre entorn, amb el medi ambient. Serà eh, després de mar dissabte, eh, de 10 a 2 de la vesprada en la plaça Tiranta de Gandia, amb lliure. Eh, N'hi haurà tallers, manualitats, música també. Si és que anem a parlar com sorgís, quin és l'objectiu i en què consistirà realment aquesta iniciativa que s'espera a totes i a tots dissabte, recorden, en Gandia, per un planeta més sostenible. Eh, de qui, qui es parla d'aquesta qüestió? Eh, una de les entitats que estan implicades al 100% Plastic Precios LASAFOR, ...es un, un miembro fundador, Vicente Pellicer, Vicente, muy, buena muy buenas, Daniel. Un placer tornar a Boremos en esas iniciativas de compromiso en el medio ambiente. Y, y EIVE desde, desde Italia está comprometida a ese compromiso en el medio ambiente. Oh. Es voluntario de Plastic Precios LASAFOR, Roberto Costabile... Roberto, muy buenas tardes. Muy buenas, es un placer. Bueno, gracias por acompañarnos también como voluntario de Plastic Precios. per un planeta més sostenible. Després de dissabte, durant tot el matí, en la plaça Tirant, eh, per a un poc compartir aquesta inquietud d'aconseguir un, pla un planeta més sostenible, no? És l'objectiu. Exacte, al final el que volem fer és transmetre el que nosaltres sentim de eh, la cura, la importància que té tindre respecte i cura al medi ambient i, mm. i bueno, i al final tindré una vida en uns avis sostenibles per, a, per al planeta. és. Eh, tallers, manualitats, música en directe, hi haurà un ambient... Eh... Sí, el, eh, aquest event l'hem format entre diferents associacions que estem dins del moviment vecinal, ah. amb col·laboració de l'Ajuntament, i eh, el que busquem és pues, fer un event que siga ameno, eh, busquem... A, ser atractius per a diferents públics, que vinguin gent, tant gent jove com gent gran. Sí, o en família. Com família, sí. i puguem disfrutar pues, de les diferents activitats que allí plantegem. Mm -hmm. Tant, vull dir, anem a fer difer, tot tipus d'activitats. Ah, -ha. ah. Ara al detall, però també un poc també nomenar, no? El, eh, és, és... Eh, ...entidades, asociaciones que participen... ...y hagan posible sí. esta cita... ...para un planeta más sostenible... Pues, eh, ...pero ah, antes, vale. anema, anema eh, Roberto Costabile... Eh, ...estás aquí desde febrero... ...sí, desde febrero pasado... Ah, eh, ...tú vienes desde eh, Italia... Desde Italia eh, Napoli, eh, ...el acento te delata... Sí, preciso. ...vienes desde allí... Eh, ...te he presentado como voluntario de Plastic Precious Gas sí. eh, ...¿cómo llegas? Eh, ...porque tú, eh, tú... ...¿a qué te dedicas en Italia? ...¿tú eres...? ...bueno, yo soy ingeniero mecánico... Ah. O sea, mmm, conseguí en el 2020 mi licenciatura y mmm, buscando como algo que, que pueda, mmm, pues pueda ser más como una, una pasión, algo que tenga un sentido más fuerte, encontré ah. este, este programa que es a través del Cuerpo Europeo de Solidaridad y bueno, la idea me ilusionaba mucho. Ah. Y ha sido aún más bueno de mis expectativas. Ha, ha ah, superado, sí, las, que expectativas ha superado las expectativas de sí, sí, eh, sí. Claro, tuviste un poco la, el, el, el proyecto, dije, allá que me voy de, de cabeza. Bueno, y y es importante, ¿no? Este tipo de, de es iniciativas su... que <coughs> protagonizamos aquí en la comarca. porque sí, la, la primera razón para que yo hice mi solicitud para participar en este proyecto es que creo creo, fuertemente en, um, en concienciar sobre el medio ambiente, Ajá. porque bueno, siendo como nuestra generación, sí que tiene que concienciar uh, todos para que, que seamos más, um, que tengamos, tengamos más cuidados sí. de, de lo que son los problemas uh, medioambiental mm -hmm. y sobre todo el problema del residuo plástico, que no sí. se habla mucho, pero es algo que necesita Necesita de ser. Uh, difundido. Difundido. He hecho público. Claro. Eh, claro, eh, es costa, Vicente, pero tengo un molde de temas y, y he hablado así en este rango, eh, Del test de Magasina 3 a de muchas iniciativas, de oh, luz del plástico que FEM, eh, costa, ¿no? Mm, costa es difícil. que arriba el misaje. Es que yo pensé que en general son conscientes del problema en el, que, en el que vivimos y lo perjudicial que es el plástico. Pero también el plástico nos da mucha comodidad en la vida. Entonces, sí. renunciar a él implicaría como. Tendría algunos procesos ah. en el nuestro día a día que son más complicados. Pues desde guardar alimentos a cualquier cosa, que gasten sí. plástico. Mm. Sí, yo no sé, Roberto, eh, de la zona de donde tú vienes, en, en Italia. Del sur, sí. Eh, ¿se, ¿Está esta conciencia, está este activismo? Eh, la verdad, la verdad es que no mucho, y por eso me gustaría volver para difundirlo más. Ah. Porque, ¿Salir para luego llevarte allí? Llevar es todo, toda esta experiencia que, que, que se está creciendo aquí durante mi año aquí, de hacer tesoro y luego... ...difundir el, el mensaje, o sea... ...así sí. es, aprovechar todo lo, lo, el conocimiento que adquieres aquí... ...y, y los, los ejemplos de, de todas las y líneas ejemplos, de trabajo... Claro, pues, que, sí. se pueden, ...que se pueden seguir... Eh, ...¿cuándo acaba tu, tu voluntariado, por decirlo de alguna forma?... ...el mitad de febrero, más o mitad menos... ...mitad de febrero ya vuelves, o sea que... ...estás en la recta final... ...sí... <laughs> eh, ...¿alargarías claro, sí. la estancia... ...para seguir con todas estas experiencias?... ...la verdad que sí y porque bueno, ha sido una, una experiencia muy buena. Mm. Y no sé. Eh, y yo no sé. Ahora nos dirá Vicen el listado de las de las asociaciones, entidades que participan. Eh, es una larga lista. Yo sé si te sorprendió la cantidad de, de personas que están metidas en diferentes colectivos, trabajando, sí. remando en la misma dirección. Por, por el respeto al medio ambiente. Sí, eh... eso me sorprendió mucho. Ajá. De hecho, cuando tuvimos la, la primera reunión entre, entre todas las asociaciones, eh, yo estaba muy sorprendido, no solo de, de la cantidad de las asociaciones, pero también de la, de la proveniencia, porque estábamos entre jóvenes y gente mayores entre Ajá. todo tipo de, pero que todos con ese sentido de hacer algo para concienciar, para, para ah, o sí, sea, para que no haya no la... fecha de caducidad del planeta. Importante. Eh, eh, ¿Podemos...? No, ¿eh? no, que sí, el que dijo ella es, claro, nosotros van a decir, "Volenfer un evento para transmitir valores de cura al medio ambiente." Y van a hacer la crida al movimiento vecinal I va ser assombrosa l'afluència que vam tindre, vam plenar la sala on estàvem i clar, ahir formen part diferents associacions de diferents classes. Des de l'associació de jubilats a Ucrante, que és una associació de gent que està a la universitat, nosaltres, eh, Vivendes per a los Sintets, no sé, bueno, ara vaig a treure el llistat. Millor, perquè quan fem una enumeració... Sí, sí, sí vaig a treure el llistat perquè, perquè es podem no vull deixar-me ningú. <laughs> està el CDR de la Safor, eh, la coordinadora dels AMPAs, Jubilats de la Safor, Global Món, Eucrante, Viviendas para los Sin el col·lectiu Obertament, la xarxa feminista de la Safor, Vall Digna, el CLGS, col·lectiu de lesbianes, gais, transexuals i bisexuals de la Safor, i nosaltres. Uh -huh. També hi ha altres associacions que formen el moviment veïnal, però per la proximitat de dates, pel que, que era algo com un poc precipitat, Sí. No hem pogut participar en aquest event, ah. però eh, sí que anem a gastar aquest event per a reunir-nos, per a xerrar, per a poder tramar la Biofira, que és el que tenim ah. un poc l'objectiu de fer i fer un event més gran mm. i sí. que, siga més, que siga atractiu per la, a la La Biofira que ja, ja no en vau va realitzar sí. va ser, perquè el tema de la pandèmia mos ha trastocat el Va ser abans de la pandèmia, antes. La, va ah. ser el... Un poc abans de la pandèmia, crec que un any abans. Mm. I clar, després del moviment vam seguir fent reunions, però amb la pandèmia com a que ens van dissipar un poc i es va quedar un poc parat. Donc pensem que és un bon moment per a reactivar aquest mm. moviment que uneix diferents associacions. Sí que sempre és interessant que quan més junts estem les associacions més fortes no. som i més fàcil és complir mm -hmm. els nostres objectius. Eh, o sigui que este per un planeta més sostenible, recordem, després demà dissabte, a partir de les 10 del matí fins a les 14 hores, les 2 de la vesprada, en la plaça Tirant de Gandia, portes obertes, entrada lliure, per a qui vulgui acudir, que quede ben clar, no? Exacte. I també volíem dir que, bueno, Que porte tabs de plástico, le sí. regalaremos un clower tan plástico reciclado. Y uh -huh. bueno, al final. <laughs> se, <laughs> eh, es una... a, es a a ver si incident, anima no? se anima la gente. Porque eh, eh, ya para ir acabando esta charla, eh, tanto Roberto como Vicente, eh, cuesta ¿no? el, lo del eh, reciclar los residuos, eh, todavía sigue costando, con lo fácil que es lanzar el plástico en un lugar, eh, la materia orgánica en otro, pero sigue costando, y más cuando estamos hablando del ámbito privado, aquello de nadie me ve, mm. ¿por qué hacerlo? Eh, sigue siendo difícil. Yo creo que es por eso que cada uno tiene que interiorizar este este concepto, tiene que ser como una una habitud, ¿no? como un, sí. algo que te sale natural, o sea, que tú tampoco lo piensas que te va a costar. Porque al final claro. cuando estás acostumbrado a reciclar, a tener buen, buenas como uh, normas con los productos de casa y todo eso, no te va a costar más. Así es, que darle es el de, de hacerlo con uh, conciencia. Así es, todo, sin, sin, pensarlo. Sin, sin pensarlo. Hacerlo sin pensarlo. Porque ya hacer. lo tienes como Ajá. interiorizado. Así o sea, es. es. Eh, Bé, bueno, doncs pues, hay que seguir treballant en esta, ah, en esta sí, línia, cal continuar treballant eh, i aprofitar eh, esos missatges que, que es llancen a través de, de, de formats com puga ser per un planeta sostenible, després demà dissabte, de deu del matí a les deu arranca tot, veritat? A està les arranca tot. I recordes, si tenen algun tap de, de plàstic, doncs pues se l'emporten, que la veritat no envolta, no pesa, i això, doncs pues, un clauet, un, un record d'aquesta cita per un planeta més sostenible. I que la gent vagi, no? Que se lo passarà bé. Sí, anime, bien, animem a cal. la gent que vinga. Eh, sí. Hi ha moltes sorpreses i, bueno... Va i so ser dinàmic. I, so ser va ser dinàmico, va sí, ser i música en, directo, no? Música sí, en directe, no? Sí, ve un grup que porta ah. l'associació Global Món, que és música ètnica en directe, penso que serà molt interessant també. Bon rotllo. Això serà a partir de les 12, la música. Perfecte. Eh, Sobretot eh, que cal, que cal és missatge per un planeta més sostenible. Eh, moltes gràcies per acompanyar-nos, Roberto Vicent, eh, i es veiem. Vinc en amb... la plaça Tirant, després de dissabte. Moltes gràcies, Daniel. Allí t'esperem. Fins una pròxima. Vinc, ja. Posem ja el putifil en aquest programa, amb pres bona nota, per un planeta més sostenible. Després de dissabte, en la plaça Tirant de Gandia, a partir de les 10 fins a les 14 hores. Allí hem d'estar totes i tots. Que això del canvi climàtic no és una llegenda urbana, és una realitat. I encara podem fer... És tard, sí, però podem fer alguna cosa al respecte. Gràcies per estar aquí. Y os esperemos en el próximo programa. Agricultor. En y asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros. Que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de gesta. La mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas, tenemos todo tipo de herramientas para el campo, también tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva, AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087, AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.